Paco! No, carinyo, que no està. Clar, és que això és la foto, només ha d'agafar la cridada. Jo d'Skype. De totes formes, igual no l'agafa, perquè si està gravant en Madrid... Ja, però no gravaran tot el dia. Home, ahir en això de la tele tu saps quan entres però no quan ixes. Sí, això és com el metge d'aquell. De totes formes, Paco tampoc gravarà tant, que no és Rodolfo Sancho. Escolta, qui és Rodolfo Sancho? Sí, Felipe V. Ferran el Catòlic. Ah, bueno, uno d'això. ¡Ay, mira! ¿Qué pasa? ¿Qué feu tots ahí? ¿Pasa algo? No. Va veure com estaves. Sí, és que com no s'ha plegat a gravar la prova del Micalet, hem dit... Ja, però ho sabíeu, no? Sí, però et trobàvem a faltar. Sí. Però si torne demà. Ui, però això saps quan entres però no quan ixes. Això és com el metge, Sí. Paco. Mai se sap. Sí. Alguna cosa més? Ah, Sí, mos deixe que he d'anar a gravar, eh? molt bé. Clar, sí, Paco, després. Paco. Ho sabem. Espera, Paco, espera. Que si li has pogut donar... O sigui, si has... Que si li has donat els nostres videobooks als directors de càsting. Sí, se'n recordava de mi, del curs que vaig fer l'any passat. Doncs... Ai, Ui, però... Quin despago, no? però... No n'hi ha cobertura a Madrid? Home, igual els estudis tenen inhibidors. És una llàstima, perquè tot el material de vídeo que jo li havia passat a Paco... Ja, però això està desfasaet, Dona, La prop. fa 10 anys, estic igual. N'hi ha que actualitzar. Igual i sent. Però, bueno, i lo de teatre no t'aprofita? Això Ja, també però sé. perquè t'has de gravar a casa, amb els amics. Ai, jo m'ha gravat No, molt. no, Jo no tinc ni el vídeo de la De tot. comunió. Bueno, té igual, a veure, que tinc que anar a consum i no arriba. Què hem de dir? Res, m'ha dit Lucía que parlem un poc de l'obra, dels dies que estem i arreglando i ja està. Vale. Vale, entonces, al Micalet, del 18 al 22. Del 19 al 22. Ai, si és que tinc vist De el 18 dijous a diumenge. I les hores, que és a les 8:30 el dijous i el divendres, i a les 7 el dissabte i el diumenge. Molt bé. 2 dies a les 8:30, 2 dies a les... Exacte. I parlar dels transgènics i això, no? Això hay que aclarir-ho, Sí, bueno, a veure, els transgènics però i la justícia, perquè el tema és... Ah, però el bueno, tema de la els justícia. transgènics també, eh? Sí, I que és però... comèdia també, que és Sí, comèdia. sí, bueno, És una però idea bé, crítica de pensar. De pensar, però és divertit. Mira, Che, improvisem un poc i a veure... Vale. és que Voleu, després sí. mireu, Clar. voleu que posi filtro belleza? Ai, canvia'm el costat, que mire, este costat filtro no de és bueno, sí, millor. perquè a mi Podem provar diversos filtres perquè sabeu que el filtre de València és igual? Vull dir que com estem en València... I és de València.